Soc Joan Sala Montero, soc aquí a l'hospital des de fa 37 anys i soc en aquest moment el cap de servei de cardiologia. Bueno, jo estic aquí a l'hospital des de l'any 77, com he dit, i l'any 78 vàrem organitzar la unitat de cures intensives i unitat coronària. Més tard vàrem formar la unitat de cardiologia, el servei de cardiologia, i actualment el servei de cardiologia té totes les tècniques d'especialitat de l'especialitat, com són cirurgia i hemodinàmica. Jo no era de l'ICS, jo era de l'Institut Nacional de Previsió, i llavors en un moment determinat el govern de Catalunya es va crear l'ICS, i llavors l'ICS em va trobar a mi, jo no vaig trobar a l'ICS. No? I aquesta ha sigut una mica la situació. En aquell moment era un moment bastant delicat, perquè des de Madrid es havia aprovat fer l'Hospital Nou aquest de Josep Trueta, que en aquell moment no es deia Josep Trueta, precisament amb l'ICS va ser com va canviar de nom. I en aquell moment no sabíem què passaria amb aquest hospital, perquè es volia implementar un sistema sanitari diferent. Aquest sistema sanitari diferent era de portar els hospitals molt a la vora dels pacients, llavors que tinguessin 20 minuts o 30 minuts de casa seu a tothom al seu hospital, i els diners que es havien aprovat des del Mar Central no sabíem si se diferien perquè aquest hospital creixés més o no creixés més. No? Va ser un moment bastant delicat aquest, com vàrem passar nosaltres, de l'INB fins a l'ICS. L'anècdota és, com van ser els inicis de la unitat de cures intensives i unitat coronària, en aquell moment s'havia decidit ja fer aquesta unitat, però un polític important d'aquí de la província es va morir amb el trasllat a Barcelona d'un infart. I llavors tot això va fer que s'accelerés molt més la situació. I hi havia un espai, que aquest espai es havia de fer la unitat, hi havia un petit espai dintre d'aquest espai que es va considerar que no es podia fer servir perquè havia de ser un magatzem. I llavors nosaltres, amb un mall, vam tirar aquella pedra a terra i que llavors va ser com vam tenir una unitat una mica més gran. Bueno, aquesta casa, esclar, he viscut 37 anys en aquesta casa, llavors a vegades he passat més hores aquí que no pas a casa meva, no? Abans fèiem guàrdia cada 4 dies, doncs imaginem-nos les hores que passava aquí. Aquí he fet moltes amistats, molts pacients, molts amics, i això ha sigut una part important de la meva vida, per suposat. Bueno, el record de l'empresa serà l'amistat de la gent que ha treballat aquí, fonamentalment. No? Jo estic molt content de les relacions humanes que he tingut amb la gent, de com m'han tractat a mi i com jo he intentat tractar els altres. I llavors, això és una cosa que m'emportaré per sempre.